està afectada per la desaparició de llocs d'aparcament al centre de la ciutat i per l'increment abusiu dels preus dels aparcaments públics, com per exemple els abonaments, on l'aparcament del Serpis que ha pujat un 21%. Un 21%. Això és la política real, no la política aparador feta només amb voluntat purament de comunicació mediàtica. Pensem que si realment es vol ajudar el comerç urbà, el govern municipal hauria d'impulsar la realització de campanyes, unes campanyes decidides d'actuació basades, en primer lloc, en un disseny rigorós fonamentat en l'assessorament tècnic adequat i la implicació dels sectors interessats, en segon lloc, en la inversió de recursos econòmics suficients i no de molletes totalment, si hi ha baixes, bé, part de les baixes les dedicarà, si no hi ha baixes no dedicarà res, suposo. Una política decidida que hauria d'estar basada també en l'autonomia de la gestió dels comerciants, sense dirigismes i sense ingerències del govern municipal, i efectivament també tornem a insistir en una política que hauria d'estar basada en quart punt en el consens amb totes les forces polítiques presents al consistori, si és que realment vol fer-se palesa aquella voluntat de consens que es va manifestar en el seu dia. Mentre que això no es produïsca, i acabarà, continuarem pensant que la política comercial d'aquest govern no és més que la plasmació pràctica de la màxima de l'alcalde de la ciutat, expressada fa uns mesos que recordareu, basada en el fet que el sol ha eixit per a tots i que cadascú se l'apanyi conforme puga. I amb aquests plantejaments, la veritat és que les coses no van bé, o almenys per el nostre punt de vista, la nostra forma d'entendre les coses, no van com haurien d'anar.